Per fer desaparèixer de l'atmosfera les 18.000 tones de CO2 que de mitjana generen tots els habitants de Menorca en un dia, amb les seves activitats quotidianes com anar en cotxe o posar els electrodomèstics en marxa, s'haurien de plantar un total de 6.000 arbres baobabs. Una empresa ofereix la possibilitat de plantar un arbre de manera virtual, seguir la seva història en línia i, si es tria un arbre fruiter, ajudar un agricultor d'un país subdesenvolupat com Tanzània o Kènia. A més, tots els arbres es poden regalar perquè tothom pugui contribuir a la finalitat ecològica i social d'aquesta companyia pionera. També les empreses poden utilitzar aquests arbres com a manera de fer una iniciativa green en la seva companyia, ja que tenim moltíssimes possibilitats d'ajudar una empresa a capturar CO2 que aquella empresa produeix a través dels arbres.